Hola, sóc l'Aitana Donisa, pastissera de la pastisseria Muñoz Colomer. El segon postre que farem, o el segon plat dolç, seran unes roques de xocolata blanca amb fruits vermells, bueno, en aquest cas gerds liofilitzats, i amb rosa cristal·litzada. Molt bé, per començar agafarem un bol i posarem els ingredients secs. Hi posarem ametlla torrada, hi posarem Rice Crispy, arròs inflat, cereals. Després hi posarem també neula ben esmicolada, li dona un punt cruixent molt agradable. Hi posarem també el gerd liofilitzat, deshidratat, a trossets. Aquest el podem trobar a botigues on tenen productes d'aquests bio, doncs en tenen sempre, gerd liofilitzat i altres fruites liofilitzades també. Molt. I per últim, hi posarem també una mica de iogurt liofilitzat també, iogurt en pols, que li dona aquest sabor a iogurt intens que queda molt bé amb la xocolata blanca. Aquests dos els reservarem pel final. Llavors, per una banda tenim això, per altra banda tenim xocolata blanca. Aquesta xocolata la fondrem al microones a 45 graus i després la temperarem. Bé, hem fos la xocolata a 45 graus i ara la temperarem. L'hem fos al microones a intervals de 30 segons, segons també la quantitat, si n'hi ha poca quantitat, doncs menys temps, 20 segons, 15. Llavors posarem una part de la xocolata, l'ideal seria fer-ho en un marbre, però ho farem aquí al davant perquè ho pugui veure bé la càmera. El marbre ajuda que es refredi, en canvi aquest tipus de material que tenim aquí reté la calor, diguem, no? de la xocolata calenta i no deixa refredar-ho bé. Amb un termòmetre i una espàtula, escampem la xocolata bé per la taula per refredar-la. I anem mirant la temperatura. Això potser en una casa és una mica més difícil de fer. Es podria fer igualment sense temperar. El que aconseguim amb la temperat és una textura més cruixent, una xocolata més brillant, en el cas que féssim, per exemple, bombons o féssim ous de Pasqua. I el típic de la xocolata que agafes i se't fon els dits, doncs quan està ben cristal·litzada, ben atemperada, no es fon. Es fon, però l'has de tenir una estona a la mà. Bé, això ja ho tenim, quasi. Molt bé. Hem reservat una petita part de xocolata calenta al bol, i aquesta, que ja la tenim a la temperatura, que serien 26 graus, la recollim i la barregem amb la que havíem reservat. De manera que ara hauríem d'arribar a 28 graus amb la barreja de les dues xocolates. I ara barregem bé la xocolata, comprovem que la temperatura sigui la correcta i ara el que faríem és barrejar-ho amb tots els secs que teníem en el bol gran. D'acord. Barregem bé tot i ara haurem de treballar de manera ràpida perquè, com que tots els ingredients que teníem estan una mica més freds, ens refredaran la xocolata i començarà a cristal·litzar. I no ens interessa que cristal·litzi ara, sinó quan tinguem la forma feta. Anem a fer unes roques. Molt bé, ara al final de tot li afegim una miqueta de sal perquè això ajuda
sal en escames. Ajuda a potenciar el sabor, li dona un punt molt interessant. Li posem al final perquè no es dissolgui i puguem trobar de tant en tant un petit, no?, punt salat. Molt bé, un cop tenim això, necessitem una superfície amb un paper perquè puguem després treure les roques i utilitzarem dues culleres per donar-li la forma. Anem agafant trossets de la barreja i els anem posant de la mida que vulguem, més petits, més grans. L'ideal, doncs, que càpiga a la boca, no?, que no haguem de mossegar i puguem ficar-lo tot a la boca. Això ho haurem de deixar cristal·litzar. Hauríem de deixar-ho una estoneta i en el moment en què cristal·litzi ja podríem agafar-ho amb la mà sense que es desfagi d'una sola peça i emplatar-ho. Ja veureu que el contrast és molt interessant, el cruixent de l'arròs i de la neula, amb el dolç de la xocolata blanca, amb l'àcid del gerd liofilitzat i del iogurt, el puntet de sal. I finalment, el protagonista un altre cop de la jornada, tenim la rosa cristal·litzada, que la posarem per sobre per decorar i donar-li el punt d'aroma de rosa. Molt bé, això ho deixaríem cristal·litzar i ho emplataríem. Un cop cristal·litzat, ja només quedaria emplatar, treure-ho a taula a l'hora de les postres, del cafè. I això es podria fer també, doncs, amb xocolata negra, xocolata amb llet, amb altres fruites liofilitzades o amb altres ingredients cruixents. Doncs aquí teniu les roques de xocolata blanca i roses. Espero que ho disfruteu.